ensenyarem a fer unes làmpades amb paper d'aquarel·la. I dibuixarem un paisatge d'hivern perquè pugueu felicitar les festes tant de dia com de nit. Per fer la làmpada necessitarem paper d'aquarel·la de la marca Guarro, ceres per pintar abacus, un llapis i un regle, unes tisores, cola blanca abacus, un pinzell i una safata, micropinces i cordill de cànem, un pot i un pinzell i tèmpera de purpurina abacus. Comencem a pintar el dibuix de la nostra làmpada. Nosaltres farem un paisatge d'hivern. Agafem les tèmperes de purpurina de color groc i les diluïm amb aigua per tal que tinguin una textura semblant a la de l'aquarel·la. Primer, dibuixem els estels. Amb la tèmpera de color blau, pintem el cel. Recordeu d'aigualir el pinzell per donar una textura semblant a l'aquarel·la. Si us cal més color, suqueu a la tèmpera i després torneu a aigualir el pinzell. Podeu diluir la tèmpera de color lila amb la blava i així semblarà que esteu davant d'un capvespre. Deixem la tèmpera lila i agafem la verda. És hora de fer els arbres. Comencem dibuixant el pic. No patiu si us queden espais en blanc. Pot semblar que l'arbre tingui neu apilada. Acabem de pintar el cel que ens queda amb el blau i el lila i deixem la part de baix blanca, perquè sembli un paisatge nevat. Ho veieu? Ara ja només cal deixar-ho assecar. No arrenqueu el dibuix del bloc fins que no estigui del tot sec i així no se us ondarà per culpa de l'humitat. Ja tenim el dibuix sec. Ara, amb les ceres, definim el contorn de les figures que hem pintat. Amb el verd, repassem els arbres. Ara, amb el blanc, dibuixem uns quants estels d'aquesta manera. Veieu que fàcil? Ara sí, ja ho tenim tot dibuixat i pintat. Ja podem arrencar el full del bloc. Ara, amb el llapis farem quatre marques que seran les quatre cares de la nostra làmpada. Li donem la volta i amb el regle mesurem 11 centímetres. Així fins a quatre vegades. Veureu que la quarta marca que feu us sobrarà un petit espai. Aquest espai l'utilitzarem com a pestanya per unir totes les cares. Per unir les cares necessitem cola blanca. En servim una miqueta a la safata i amb el pinzell apliquem la cola a la zona de la pestanya. Ara ja podem tancar la làmpada. Aixafem la construcció i li posem pes a sobre perquè s'assequi bé la cola i quedi ben enganxada. Ja ho tenim! Ara hem d'enganxar el cordill de cànem als extrems de la làmpada. Per això, apliquem cola blanca a l'extrem de la làmpada. Anem donant la volta a la làmpada perquè el cordill quedi enganxat de manera que respecti la forma. Quan tinguem fetes tres fileres, apliquem cola a sobre el cordill perquè ens quedin les fileres ben enganxades. Tallem amb unes tisores el que ens sobra de cordill i amb l'ajuda de les micropinces fixem el cordill a la làmpada i així ens assegurem que s'asseca bé sense desenganxar-se. Ja ho tenim tot sec.
Retirem les micropinces i només ens queda donar-li llum. Podem utilitzar una espelma o un llum artificial, el que més us agradi. Veieu que maco? Nosaltres hem fet una làmpada quadrada, però podeu fer diferents formes o altres dibuixos. Hem dibuixat un paisatge d'hivern amb les tèmperes de purpurina. Hem repassat les figures amb ceres de colors. L'hem deixat assecar i hem fet 4 marques d'11 centímetres. Hem doblegat totes les cares i les hem enganxat amb cola blanca. Després, hem enganxat el cordill a cada un dels extrems de la làmpada. L'hem fixat amb l'ajuda d'una micropinça i, finalment, un cop estava tot sec, hem introduït un llum a dins la làmpada i així poder il·luminar qualsevol racó de la casa.